este any és un any emblemàtic, són 20 anys ja que al Canà disposem de bandera blava i en això que fem avui, en aquest acte d'hissament d'esta bandera blava, el que fem és renovar d'una manera simbòlica este compromís de l'Ajuntament del Canà per oferir serveis de qualitat i serveis que en certa manera estan homologats i reconeguts a través d'esta bandera que el que diu és que compleix una sèrie d'estàndards. Això demostra que tant per la població local, per la població del territori, com per als turistes que puguin disfrutar i que puguin tindre aquelles condicions que siguin dignes i que siguin homologables a qualsevol altre lloc de qualitat. Per l'altra banda, l'Ajuntament del Canà estem apostant per una diversificació de la base econòmica, mirant de potenciar el turisme. Per això s'ha vingut treballant a través de la regidoria de turisme, treballant no solament en el tema de la bandera blava, sinó també en els nous guardons que hem vingut tenint aquests dos anys últims, com són les platges braves, el Sender Blau, etcètera, la qual demostra aquest compromís de donar serveis i que estiguin homologats i reconeguts. I per l'altra banda, confiem que aquest any les expectatives que tenim és que siguin quantitativament lleugerament superiors al de l'any passat. El mes de maig, les dades que tenim, és que ha millorat sobretot el turisme holandès i alemany i esperem que aquest estiu millore notablement sobretot l'afluència de turisme d'interior i també turisme francès, el qual és un dels mercats que s'està treballant de valent i que de moment tenim moltes esperances que realment dona resultats positius. Bona tarda a tothom. Moltes gràcies per estar tots aquí. Sabeu que el dia de Sant Pere, després de la processó, sempre fem lligament de la bandera. El que passa és que aquest any és un any una miqueta especial, una miqueta més especial que els altres, perquè aquest any la nostra bandera compleix 20 anys. Això vol dir que són molts d'anys de cuidar les nostres platges, molts d'anys de cuidar la nostra aigua, molts d'anys de dedicar-nos, sobretot, a que l'entorn sigui el més bonic possible perquè tots els turistes puguin gaudir d'ell. I he d'agrair a tots els casencs i casenques com mimen les nostres platges, com mimen les nostres aigües. I per supost, tot això és un símbol que ve donat també perquè l'administració, l'Ajuntament, s'hi dedica plenament a poder oferir el millor que tenim, les nostres platges, el millor que nosaltres podem disposar perquè tots els turistes puguen gaudir d'unes bones vacances. És la nostra millor penyora que podem deixar en un estiu que esperem que ens acompanyi amb el seu clima per a poder gaudir-ne plenament d'elles. Són 20 anys de bandera, un guardó que ens han oferit enguany com d'altres anys, per la nostra qualitat d'aigües, per la nostra conservació de platges, però a més és també el segon any que tenim un altre guardó, que és el de Sendera Blava. Sendera Blava és un guardó que se'ns ofereix perquè unim dos platges importants que tenen guardons que són consolidats en aquests moments. I és el lloc més adient que tenim com és Sol de Riu. Tenim un guardó que ara ens entregaran al mes de juliol, que són les platges Verges. Les Timbes de Sol de Riu han aconseguit aquest any tindre aquest guardó i també ho aconseguir el que és la pròpia desembocadora de Sol de Riu. És per això que tot el margel, tot el passeig que tenim aquí, que nosaltres per les nits aprofitem i durant el dia, per supost, per prendre el sol, ens uneix a aquestes dues platges, a aquests entorns completament diferents, com poden ser la platja de Bandera Blava, la platja de les Calles Margels, que és una platja més urbana, en les platges més naturals, en les platges que recullen més un entorn que si està cuidat no està gens transformat com són les nostres platges Verges. Entre una platja i l'altra hem aconseguit per segon any també el Sender Blau, que és el nominatiu que estem també conservant tot el que és el nostre entorn. I no res més, només dir-vos que avui hissarem la nostra bandera, donarem ja la sortida a l'estiu i esperem que tots ens pugueu acompanyar a gaudir ben plegats d'un estiu que sigui molt, molt bo per a tothom. Moltes gràcies. Agraïm que tots ens haguéssiu acompanyat, agraïm per supost també a Sant Pere
que ens ha acompanyat aquí en processó i ja donem per inaugurat l'estiu 2014. Pues des de que vam agafar la regidoria de turisme ja vam intentar programar activitats que duressin tot l'estiu, tots els caps de setmana que hi hagués alguna activitat cultural, lúdica, d'oci, per tal de desestanejar el que pròpiament era el mes d'agost, que era quan hi havia molta més afluència de turistes. Aquestes activitats es van començar ja el 15 de juny, hem anat programant cap de setmana darrere cap de setmana alguna activitat diferent, algun event per intentar atraure els turistes i de fet ara ja el mes de juliol comencem el primer cap de setmana en les festes del Canà Platja, ja a la Universitat Serramar, on tindran un cap de setmana on podré fer unes festes majors perquè ells pues, bueno, puguen gaudir-ne també dintre del seu entorn de lo que són unes festes organitzades per ells i viscudes de dintre d'ells. Després ja a partir d'aquí hem recuperat una miqueta la festa de Sant Cristòfol, que la farem al Canà. Allí després de la bendició hi haurà pues, bueno, una miqueta d'ambientació musical perquè al Canà pues, bueno, al mes de juliol encara queda prou gent i després ja començarem en les festes de la Mare del Carme, unes festes que són típiques marineres, que és el que està esperant tothom ja una vegada arriba l'estiu, una vegada les barques ja comencen la veda, els mariners deixen d'anar a la mar i el que volen és començar la festa. I tindrem un bon cap de setmana, un cap de setmana bastant llarg, en el que és la Mare del Carme. Ja donarem pas a la diada típica, la diada del muscle, en la que donem a conèixer els nostres productes de la mar, uns productes d'excel·lent qualitat. Després també tindrem diferents actes dintre de la mar, diferents diades mediterrànies, en inflables per als més petitets. Després ja anirem a, també a el que són les mostres dels cotxes clàssics, que ja va sent un típic event que anem realitzant aquí a les cases tots els estius i ens plantarem el primer cap de setmana d'agost on tindrem la Diada del Turisme, una Diada del Turisme en què anem incorporant activitats noves que donen a conèixer el nostre territori i el nostre entorn. És una diada que la realitzem tot el dia i que des de visites per a passejar per dintre de la mar fins a la visita de la Moleta, una miqueta de cultura, d'oci, de ball, per a donar pas ja a el que seria un cap de setmana, que és nou, el vam començar a fer l'any passat, era un cap de setmana que ens quedava al mig de l'agost, que ens quedava abans de festes, i bueno, vam fer un cap de setmana jove, en el que les activitats seran per als joves, i en el que tindrem un ball, doncs, bueno, sí que serà un ball típic d'estiu, però en una orquestra molt més jove, per allà donar pas a el que seran les nostres típiques festes d'agost, unes festes d'agost que estan plenes de cultura, oci, bous, en les que podem mostrar una miqueta de tot i que comencen el dia 14 d'agost, la vespre de la Mare d'Agost, i que ja acabaran el 24, per donar ja, simplement ja ens quedarà l'últim cap de setmana en un sopar popular, cap de setmana d'agost, que fem un sopar popular tot el poble per ja acomiadar el que és l'agost, acomiadar l'estiu, i ja una mica de nostàlgia ens entrarem al mes de setembre, on el primer cap de setmana tindrem un concurs de pesca, que ja va ser també una de les coses típiques i tradicionals que tenim per allà definitivament arribar al cap de setmana de la diada on bueno, tothom comença la rutina, tothom comença l'escola i ja acomiadem d'aquesta manera l'estiu definitivament.